Senyor regidor de Cultura, senyores i senyors regidors, senyora Joaquima Ximenes, viuda de Joaquim Llobet, fills, familiars, senyores i senyors. En escaure's enguany el centenari del naixement de l'insigne historiador mataroní, les entitats ciutadanes vinculades al món de la història, el Centre d'Estudis d'Arqueologia i Història de Mataró, el Museu Arxiu de Santa Maria i el grup d'història del Casal van plantejar al consistori de la ciutat la vinentesa d'aquesta commemoració. Joaquim Llobet ha estat, sens dubte, l'historiador de Mataró, l'historiador total. Ha resseguit amb un absolut rigor fil conductor de la nostra ciutat des de la prehistòria fins als nostres dies. Crec que la definició que més li escauria seria la de mestre. Mestre i referent per a les generacions d'historiadors locals del tombant de segle. La seva extensíssima bibliografia és present en llibres, revistes especialitzades, premsa i obres de caire general. Ens parla abastament d'una gran capacitat de treball i de rigor científic. Avui, el nostre Ajuntament i les entitats volem fer palès el reconeixement a la seva figura i a la seva obra. A continuació, faran la glossa des dels seus respectius punts de vista el senyor Josep Maria Clariana i Coll, exarxiver municipal, el senyor Alexis Serrano i Méndez, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, el senyor Joan Jiménez Blasco, doctor en Història Moderna per la Universitat de Barcelona, i la senyora Joaquima Ximenes, vídua Llobet, en representació de la família. Clourà l'acte l'il·lustríssim senyor David Bote Paz, alcalde de la ciutat. I sense més preàmbuls, passaria ja la paraula al senyor Josep Maria Clariana i Coll. Moltes gràcies. Il·lustre senyor regidor de Cultura, senyores i senyors regidors, familiars del senyor Llobet, senyores i senyors. Permeteu-me, en primer lloc, que doni les gràcies als organitzadors d'aquest acte per haver-me donat l'oportunitat de participar-hi. Aquest homenatge i reconeixement al senyor Joaquim Llobet, que en vida d'ell potser no s'hauria pogut celebrar, és no només oportú i escaient, sinó també d'absoluta justícia. Per això em plau moltíssim de poder-hi participar. En una altra ocasió ja vaig parlar del senyor Llobet. Va ser l'any 2017, pocs mesos després de la seva mort, quan el Museu d'Arxiu de Santa Maria va publicar, a títol pòstum, un article seu a la revista Fums. L'article, redactat en primera persona, explica el pas de Llobet per l'Arxiu Municipal. En aquell moment, el 2017, feia poc que jo m'havia jubilat a l'Ajuntament de Mataró, precisament en el càrrec d'arxiver. I se'm va demanar que expliqués els meus records i experiències amb l'insigne historiador. Ara, el motiu d'aquest homenatge d'avui, se'm demana que torni a parlar d'aquella relació amb ell. Amb molt de gust intentaré explicar-la. Vaig passar 33 anys de vida professional a l'Arxiu Municipal i la relació amb el senyor Llobet, amb visites, telefonades, correus, consells i comentaris, va ser un degoteig constant al llarg de tot aquest temps. Entre el senyor Llobet i jo va haver-hi sempre una relació cordial, distesa i alliçonadora, que vaig agrair-li molt.
el gran coneixement que el senyor Llobet tenia de la documentació municipal el va adquirir precisament durant el curt període que li van encarregar d'organitzar l'arxiu. Va ser just acabada la Guerra Civil i des del 1939 fins al 1942, amb el compliment obligat del seu servei militar entremig, va fer molta feina i molt ben feta. Amb 20 anys acabats de complir, sense experiència ni estudis específics en arxivística, Llobet va treballar de valent per posar ordre a la caòtica situació en què es trobava el patrimoni documental mataroní. Va tenir la iniciativa i l'encert de dissenyar un quadre de classificació de la documentació municipal. Va classificar els documents, va refer els lligants i va crear un extens catàleg amb milers de fitxes de cartolina per controlar millor la localització dels expedients. Aquesta tasca li va proporcionar un extraordinari coneixement dels documents que anys més tard li va servir molt per als seus treballs erudits. A finals de l'any 1984 vaig fer-me càrrec de l'Arxiu Municipal en prendre el relleu de la senyora Dolors Pardalet, que se jubilava. En aquell moment, per la meva noble experiència, la responsabilitat de gestionar el valuós patrimoni documental de la ciutat m'infonia molt de respecte. Al cap de pocs dies de treballar al segon pis de l'Ajuntament, que aquest edifici de Can Palauet encara trigaria 12 anys a inaugurar-se, ja vaig rebre la visita del senyor Llobet. Ell sabia que s'havia produït el relleu en el càrrec d'arxiver i venia a saludar-me. Em va tranquil·litzar, dient-me que no havia de pretendre saber-ho tot de cop i que, de mica en mica, aniria descobrint els detalls i les característiques del fons documental. I ja va fer-me la primera recomanació. Em va dir que, a mesura que tingués temps, anés obrint els lligants històrics, però només per anar passant papers, sense aprofundir-hi, únicament amb la intenció de fer-me càrrec del que s'hi guardava en els lligants. Privilegis, comptes de clavari, censals, procures, patents de sanitat, llibres del registre civil, la valuosa documentació de l'antic corregiment. Llobet, d'aquesta manera senzilla, em donava les pautes per anar-me familiaritzant amb la documentació. Em recomanava, ni més ni menys, el que ell mateix havia fet quan era jove. Li vaig fer cas. En una altra ocasió, el senyor Llobet em va dir una frase que vaig tenir sempre present mentre vaig ser a l'arxiu. Procura sempre sumar i no restar. Era una recomanació no deixar perdre l'oportunitat d'ingressar nous documents. Em venia a dir que, com més rics fossin els fons d'un arxiu, millor es podrien atendre les demandes d'informació. I tenia raó, perquè si l'arxiu municipal és l'arxiu públic de la ciutat i doncs estava al servei de tots els ciutadans, fora bo que conservés també informació d'entitats, associacions, empreses o particulars mataronins que fessin més ric encara el patrimoni documental de Mataró. És així com les col·leccions de postals, cartells, fotografies, programes o butlletins d'entitats de mica en mica van anar complementant i enriquint les ja existents. L'any 1988, el senyor Llobet em va dir que havia començat a treballar en l'actualització del seu llibre La ciutat de Mataró, que l'editorial Barcino havia editat en dos volums als anys 1959 i 1961. El nou llibre, ara conegut de tothom, era un encàrrec de la Caixa Laietana
que va publicar-se l'any 2001 amb el títol Mataró dels orígens de la vila a la ciutat contemporània. La notícia em va alegrar doblement. Primer, perquè significava la posada al dia del seu llibre més emblemàtic, al qual li mancava la història recent de Mataró dels darrers 40 anys. I també perquè m'augurava el contacte més sovintejat i sempre enriquidor amb l'erudit historiador. Des del 1988, quan va rebre l'encàrrec, fins al 2000, que és quan es va publicar el llibre, el senyor Llobet va visitar l'Arxiu Municipal prop de 1.200 vegades. No només va venir a la recerca de les dades de la història més recent, sinó que va voler comprovar exhaustivament, una per una, totes les signatures o referències dels documents que ell ja havia citat al llibre de 1959. Per tant, em demanava cada document per comprovar que encara era l'arxiu i per corroborar que la signatura tipogràfica era la mateixa. I és que, com va exemplificar molt encertadament el cineasta mataroní Lluís Josep Comerón, per a molts historiadors, dos i dos fan quatre. Però per al senyor Llobet és la suma de un més un més un més un el que fa quatre. En clara referència al seu mètode rigorós d'identificar, comprovar i contrastar minuciosament totes les fonts documentals que utilitzava. Aquesta frase del senyor Comerón és repetida en diverses ocasions, dotzenes de vegades, i no me'n canso, perquè defineix molt gràficament el bon fer del senyor Llobet. Persona afable, amb una ironia finíssima que mai no l'abandonà, i també atent i servicial, reservat i silenciós. Quan Llobet venia a l'arxiu, de seguida era objecte de preguntes per part d'altres usuaris que li demanaven dades o aclariments. I això també passava a tots els centres on el senyor Llobet acudia, a la Biblioteca Popular de la Caixa Laietana, al Museu d'Arxiu de Santa Maria, on fos. Quan venia a l'arxiu, el senyor Llobet tenia claríssim els documents concrets que necessitava consultar. Gairebé sempre ja en duia notada la referència d'esta carta. Ho demanava, li servíem i es posava a la feina de seguida. Rarament perdia el matí per no trobar el que buscava, i és que coneixia molt bé tots els documents. Algunes vegades jo l'havia telefonat per preguntar-li sobre un document concret que se'm resistia. Ja t'ho miraré, em deia. I al cap d'un parell de dies venia a l'arxiu amb la referència notada amb la seva lletra minúscula en un paperet. Sempre he pensat en la gran quantitat de notacions, cites i referències que devia tenir a casa seva, fruit de les seves pròpies consultes, però sobretot de la seva meticulositat. Al llarg de tots els anys que vaig estar al capdavant de l'arxiu municipal, vaig intentar atendre i assessorar a centenars de ciutadans. I d'entre totes aquestes persones que vaig tenir el goig de poder servir, conservo el record viu agraït i entranyable del senyor Joaquim Llobet. Un erudit historiador i excel·lent persona que al llarg de tota la seva vida va ser fidel als seus principis d'exigència, rigor i meticulositat i que va demostrar abastament com s'estimava els documents, els arxius, la història, la cultura i, sobretot, la seva ciutat de Mataró. Moltes gràcies. Gràcies.
Josep Maria Clariana, la teva intervenció. I aleshores ja passaríem la paraula al senyor Alexis Serrano, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme. Il·lustre senyor regidor de Cultura, il·lustre senyor regidors, distingits companys de taula, senyores i senyors. El mateix any 1921, que va passar la història com el del desastre d'anual per la clamorosa derrota de l'exèrcit espanyol a mans dels revoltats de les cabilles rifenyes comandades per Abdelkarim a la bahia de Lucenes, obria els ulls al cel blau del Maresme el senyor Joaquim Llobet i Verdura. Nasqué en el si d'una família treballadora que no li pogués sufragar estudis universitaris més enllà dels de primària i secundària que va rebre dels maristes del carrer de Sant Josep, en un temps on el sistema públic d'ensenyament era deficitari a molts nivells. Amb 16 anys, el 1937, entrà a treballar a l'Ajuntament de Mataró. No és d'estranyar que anés a raure al servei d'abastaments, en uns temps, els de la Guerra Civil, on escassejaven els queviures més bàsics per una població que de per si era notable. Els naturals de Mataró renejaven els 25.000 habitants, però durant la Guerra Civil la ciutat experimentà un gran creixement de població flotant. Bé fos pel gran nombre de refugiats, sobretot infants i dones, que fugien dels atacs, sobretot dels bombardejos, de la zona central, del nord i de la cornisa cantàbrica de la península ibèrica, i especialment bascs, càntabres i madrilenys, així com també un gran nombre de ferits i mutilats de guerra que s'hospitjaven als hospitals de sang, ja fos pels combatents mobilitzats per la República, ja fossin estrangers allistats voluntàriament a les brigades internacionals. Sense oblidar els prop de 2.300 militars que eren acantonats a la caserna del regiment d'artilleria lleugera del carrer Xuruca. Massa gent per desfamar en temps d'escassetat. En aquell context, l'Ajuntament, obligat a donar xucluc i aliment als refugiats i soldats per un ferri sistema de quotes que imposava la Generalitat de Catalunya, aquesta maldat per alimentar la població afligida per les escassetats de la guerra i que es veia exigida dedicar part de la producció agrícola i industrial a les necessitats bèl·liques que l'exèrcit republicà tenia al front. No és d'estranyar, doncs, que el servei d'abastaments requerís les mans i allà Joaquim Llobet inicià la seva carrera laboral. En acabar el conflicte, en l'esquema d'autarquia, el servei d'abastos hagué d'afrontar la mancança de matèries primeres en una ciutat que era deficitària de grans panificables i que hagué de buscar l'equilibri entre mantenir les exportacions de la patata, principal promotor agrari de la comarca, i vetllar per l'abastament de la població local. En un esquema de reaccionament ferri dirigit per l'Ajuntament, nasqué un pròsper mercat negre conegut per tothom com l'Estrabego. Eren els coneguts anys de la fam. En aquells temps de privacions, control dels transports i de la producció i dels escassos excedents per part de l'autoritat, Llobet prengué contacte per primer cop amb l'Arxiu Municipal, aleshores ubicat a les golfes de l'Ajuntament. Un decomís de Sosa per part de les guardes d'arbitris foren bescanviats per l'equivalent en raïmes de paper, que foren desats provisionalment a l'arxiu, on des d'aquell indret serien dispensats a les impremtes locals cada cop que aquestes haguessin de menester, sobretot per satisfer les demandes municipals d'impressió, ja fos de bans, proclames o cartells anunciadors de les noves ordenances municipals que es derivaven del nou statu quo imposat pel dictador. Com que Maria Ribas, que treballava a l'Ajuntament des de 1939, havia plegat del càrrec d'encargado de l'arxivo, el secretari municipal manà a Llobet fer-se càrrec dels fons documentals i de les claus de l'espai. Era el 7 de juliol de 1941. Fins al mes de juny de 1942 es cuidà de posar ordre a l'arxiu, que durant el conflicte havia estat molt maltractat per falta de qui en tingués cura. Entre els anys 1942 i 1943, Llobet prestà el servei
militar a la plaça de Melilla, en tornar a la Comissió Municipal Permanent per nomenar arxivero i responsable de los fitxeros municipales, amb caràcter eventual. Eventualitat que toca fi al març de 1944. Del seu pas per l'Arxiu Municipal de Mataró restà una primera classificació. Amb el punt 0, legislació i jurisprudència. Amb el punt 1, col·leccions de maroteca. Amb el punt 2, documents antics, del segle XIII al XIX. El 3, butlletins i diaris oficials. 4, departament central. 5, secció de foment. 6, hisenda. 7, governació. 8, intervenció i caixa. I 9, documentació i organismes creats durant el període 1936-1939. Juntament amb aquesta classificació, desenvolupar una topografia de lligalls de l'arxiu on es localitzaven els mateixos en base a la conjunció de la ubicació numèrica de legajo, estante i anaquel. Aquell sistema fou útil i es mantingué en el temps fins a la informatització de la documentació dels anys 80 i 90, i pel que fa a la documentació històrica, la que i ho vam categoritzar en el punt 2 de la seva classificació, documents antics, segle XIII-XIX, segueix avui en dia tot mantenint l'ordenació i descripció que en va fer Nicolau Guanyavents anys abans. A mitjans de la dècada dels 40, Llobet començà a col·laborar amb breus cròniques de tall periodístic al diari de Mataró, fent crítiques cinematogràfiques, cròniques esportives, entrevistes, etc. En 1948, en el marc dels actes del centenari del primer ferrocarril, explorà per primer cop l'assaig històric. En vindrien d'altres on desenvolupar, sobretot, la recerca en la societat mataronina del segle XIX. Col·laborar amb la revista Museu, primera publicació periòdica, tres números, un parell, el 1948, 49 i 50, on hi confluïren les principals llances de la historiografia local i comarcal i on en les seves pàgines convisqueren noms consagrats de la historiografia general del país com Josep Puig i Cadafalch, altres promeses ja consagrades com Maria Ribas i Beltrán, Jordi Arenas i Clavell, Lluís Ferrer Clariana, Jaume Lladó i Font, Josep Maria Cuyàs, etc. Així com altres referents de la recerca comarcal com Esteve Albert i Corp, de Dosrius, Josep Maria Pons i Guri, de Arenys de Mar, i Lluís Guardiola i Prim, de Vilassar de Mar. La militància lingüística catalana d'aquesta revista la va fer incompatible amb el monopolitisme lingüístic del règim i la publicació no prosperà. En el tombant de la dècada dels anys 40 i 50, Llobet s'anà formant de forma totalment autodidacta com historiador rigorós, honest i meticulós, forjant els que serien per sempre més els trets fonamentals de la seva obra. Entre els seus treballs destaquen el problema de l'origen de la Santa Juliana i Sempruniana, de l'any 1953, sobre la data de l'anomenat primer cens de Catalunya, 1950-1955, on per primera vegada fou posat de manifest l'anacronisme de Bofarull, que havia atribuït a l'any 1359 el fogatjament de 1378, també la seva obra magna, La ciutat de Mataró, editada per l'editorial Bàrquino en dos volums entre els anys 56 i 61, actualitzada, com deia la Maria, el 2000 amb el títol de Mataró, dels orígens de la vila a la ciutat contemporània, altres obres com Mataró, de 1680 a 1719, Pas de vila a ciutat i a cap de corregiment, publicat el 1966, Constructors navals de l'exprovincia marítima de Mataró, de 1816 a 1875, publicat l'any 71, Cartes a Veracruz, publicat el 74, La matrícula de mar i la província marina de Mataró del segle XVIII, de l'any 80, i el Zina, Marc i Coma, 1794-1808, Tràfic colonial, bloqueig marítim i comerç de neutrals, l'any 1986, Mataró, Argentona, Cabrera i Vilassar, 200 anys enrere, els plànols dels domini Cartellà i Moja, de l'any 1999, per citar-ne només alguns. Publicar la prestigiosa revista d'estudis històrics, documents dels arxius de protocols, del molt il·lustre Col·legi de Notaris de Catalunya i fou assidu col·laborador de la revista Fulls del Museu Arxiu de Santa Maria des de la seva creació el 1978, de la qual va formar part del Consell de Redacció tot mantenint el nivell i el rigor. També participà a les sessions d'estudis mataronins. Com tots vostès saben, fou membre corresponent de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona des de l'any 67
i de la Reial Acadèmia de la Història des de l'any 90. Fou, a proposta del claustre de la Facultat d'Història de la Universitat de Barcelona, professor honorífic d'aquest centre. Les seves recerques foren premiades 6 vegades amb el Premi Luro de la Caixa d'Estalvis Laietana als anys 65, 70, 73, 80, 86 i 2008. Quan l'any 2000 la Caixa Laietana li publicà Mataró, dels orígens de la vila a la ciutat contemporània, que actualitzava la ciutat de Mataró, publicada entre el 56 i el 61, en el número 37 de la revista Mataró Report, la directora de la Biblioteca Popular, Carme Espriu, el catalogà com un investigador honest i en destacar la seva humanitat. Avui, company de taula i professor etern, el doctor Joan Jiménez, el considerarà una referència culta per a tot ciutadà de Mataró. I l'altre company de taula d'avui, Josep Maria Clariana, aleshores arxiver municipal en actiu, el titular com un coneixedor de papers vells i en destacar que des del 88 fins aleshores 2000, el senyor Llobet, com ha dit Josep Maria, havia fet més de 1.200 consultes a l'arxiu. Una xifra rècord encara no batuda. L'aleshores director del Museu de Mataró, el senyor Carles Marfà, l'apel·là com l'home de la solvència científica. Finalment, l'ha guanyat director del Museu Arxiu de Santa Maria, aleshores Manel Salicru, destacar l'edició d'aquest llibre com una fita remarcable per l'any 2000. Els puc garantir que avui, 21 anys després de la seva edició, continua sent el llibre més consultat de la Biblioteca Auxiliar de l'Arxiu. Tanmateix, els he de confessar que hi ha determinats documents que encara els arxivers d'aquesta casa els adjudiquen al senyor Llobet, ja fos perquè ell els consultava molt, més que cap altra persona, ja fos perquè ell era l'únic que mai els havia consultat, com seria el cas de les ordenances municipales de Carlos IV. A tots els comentaris publicats aquell 2000, així com totes les mostres de condol que es feren públiques arran del seu decés el 27 d'agost de l'any 2017, poc més puc afegir. Només que des de l'arxiu ens sentim honrats de la seva trajectòria per la institució, d'haver comptat amb la seva petja indeleble i del seu suport, i sobretot de tot el corpus intel·lectual que ha deixat el seu periple per aquest món. Mataró i el Maresme li han d'estar per sempre més molt agraïts. Moltes gràcies. Moltes gràcies, novament, doncs, a Alexis. I ara, el torn de paraula seria pel doctor Joan Jiménez, doncs, que el convidem a proseguir. Bona tarda. Bona tarda a tothom, senyora i senyors regidors, senyores i senyors. Bé, volia començar explicant que quan jo vaig iniciar amb els terrenys de la història, doncs, consultar amb el senyor Llobet era una cosa que era absolutament obligada. Però sempre m'havien dit, ui, el senyor Llobet és una persona molt reservada. El senyor Llobet és una persona molt reservada, el senyor Llobet és molt complicat acostar-s'hi. Fins que jo un dia, doncs, així tímidament, vaig decidir acostar-m'hi i llavors em vaig trobar amb tot el contrari. Em vaig trobar amb una persona molt discreta, però que de seguida em va donar tota mena de facilitats per parlar amb ell, per consultar, i durant molts i molts anys tots els treballs que he anat fent sempre els hem compartit, i hem compartit moltes xerrades, i amb la seva senyora també hem tingut ocasió de parlar molt i moltíssim, i sempre m'he sentit acollit en el carrer de Sant Joaquim, doncs, com a casa. I això ho volia deixar per endavant. Era un conjunt de documents. Es tractava d'una fotografia del senyor Llobet, joveníssim, que fa anys ja li vaig passar a la seva senyora, i llavors un conjunt de documents relacionats amb la seva tasca a l'arxiu, però ara no sé què ha passat i no surt. Per tant, doncs, continuo amb la meva exposició. Com ja s'ha dit, abastament, Joaquim Llobet nasqué a Mataró ara fa 100 anys. Si no m'equivoco, va néixer el 14 de novembre, i per tant diumenge faria els 100 anys. En el si d'una llar obrera, penso que això és un detall molt important. Feu els seus estudis en els Maristes de Sant Josep, un altre detall important perquè això era la versió pobra dels Maristes. Els Maristes tenien dues cases i aquella era la versió per les famílies humils.
Amb 16 anys, com ja s'ha dit abastament, l'any 1937 començà a treballar a l'Ajuntament de Mataró i l'atzar fou que fos destinat a l'Arxiu Municipal. Aquest fet condicionaria tota la seva vida i, a la vegada, l'evolució de la historiografia mataronina. Per definir la personalitat del senyor Llobet, com l'anomenava tothom a Mataró i com ja com s'ha fet palès aquí a la taula, hi ha dos elements, al meu entendre, fonamentals. El primer és que fou un model perfecte d'autodidacte, mai trepitjà com a alumne a les aules universitàries i, malgrat això, en la seva maduresa, el món universitari el reconegué com un dels historiadors modernistes catalans més rellevants de la segona meitat del segle XX. Mai fou un professional, entre cometes, de la història, en el sentit que depengué econòmicament del seu treball com a administratiu a diferents empreses per la seva subsistència i la de la seva família. Aquests dos elements circumstancials permeten conèixer alguns dels trets fonamentals que definirien la personalitat de Llobet: la seva intel·ligència i la seva capacitat de treball, capacitats que ell abocà plenament a la seva passió, l'estudi, el coneixement i la difusió de la història local. Tanmateix, els seus primers passos de joventut, com ja s'ha indicat abans, semblaven encaminar-lo cap al gènere periodístic. L'any 1940 publicava la premsa local Mosaico Contemporáneo de Nuestra Marina, en el qual combinava referències històriques amb comentaris d'actualitat. En els anys següents continuà aquesta tasca periodística amb títols tan suggerents com Pasqua en el Islam, any 1942, o Dia de Zoco, any 1940, fruit de la seva estada a Melilla, on va complir el servei militar. Aquesta faceta periodística es complementà, com també s'ha dit abans, amb diverses entrevistes i també amb la crítica cinematogràfica. En els anys següents, el profund coneixement que tenia de l'Arxiu Municipal el portà a escriure diferents articles cada vegada més lligats a la història local. I gràcies a això, en publicar-se la col·lecció Enciclopèdia de Catalunya, li foren encomanats els volums 30 i 32 corresponents a la ciutat de Mataró. Això fou l'any 1959. M'explicava el senyor Llobet que no sols hagué d'escriure el text, sinó que hagué de fer les gràfiques i la planimetria de l'obra, i com que algunes zones de Mataró creixien urbanísticament dia rere dia en aquells anys, a més velocitat que la planimetria oficial, ell mateix sobre el terreny traçava els plànols dels carrers que s'anaven definint a les barriades que s'anaven creant en aquells moments. Aquesta obra marcà sens dubte el treball posterior de l'autor i definia les seves grans capacitats per interpretar la complexitat del devenir històric. Els vells recursos de la història local d'exaltació del propi terreny deixaven pas a una manera de fer història que integrava geologia, climatologia, demografia, urbanisme, agricultura, institucions polítiques, cultura. Naixia l'historiador que traspassava el marc de la història de campanar o de festa major, mots despectius encunyats pels detractors de la història local, i naixia de la mà de Joaquim Llobet la primera historiografia local de base científica. Aquesta evolució vingué de la mà del profund coneixement que Llobet tingué dels corrents més innovadors de la historiografia contemporània i més concretament de la francesa. A través dels seus contactes amb el demògraf Josep Iglésies i amb Jaume Vicenç i Vives, Llobet conegué i es feu seus els principis de l'escola dels Annals. Amb aquests fonaments i el seu treball meticulós i rigorós, Llobet es llançà en els anys següents a escriure un bon nombre d'obres que han estat ressenyades, moltes d'elles guardonades amb el Premi Luro, que contribuïren a definir el model català de relació amb les colònies americanes i també a posar les bases de la Catalunya del segle XIX a partir dels processos engegats en els darrers segles de l'edat moderna a zones com a Mataró i el Maresme. Havia nascut el Llobet historiador modernista. Treballador infatigable fins als darrers mesos de la seva vida, continuà publicant en els fulls del Museu d'Arxiu de Santa Maria, revista especialitzada en la història de Mataró, amb la qual col·laborà des dels seus inicis. Les aportacions de Llobet li valgueren el reconeixement de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona i també de la Reial Acadèmia de la Història. La ingent tasca investigadora que duegué a terme en la seva dilatada vida
permeté elaborar una història de base local de caràcter científic que ajudà a comprendre els grans processos històrics que visqué Catalunya en els darrers segles de l'edat moderna. Al mateix temps, posant el mapa historiogràfic en majúscules la ciutat de Mataró com a paradigma dels canvis econòmics i socials de la Catalunya del segle XVIII. D'alguna manera, Joaquim Llobet feu el pas de la història local, d'aquella història de campanar, a la història en majúscules, i ho feu per Mataró. Per tant, era un deure obligat que la ciutat de Mataró li retés aquest homenatge. Gràcies. Gràcies, doctor Joan Jiménez. Hem anat veient al llarg de les diferents intervencions i noces com anem dibuixant doncs, aquest perfil de l'home, no? De l'historiador, del científic. A continuació, tindrem amb nosaltres la senyora Joaquima Ximenes, que ens parlarà doncs, del seu company de vida. Dius, Juan, jo no sóc una dona, sóc una velleta amb totes les conseqüències que té la vellesa. Ja em perdonarem. Primer començaré. Sabeu per què es deia Joaquim? Tenia un avi que era pescador i li deien Tormenta. Per un dia el mar li va fer una mala jugada i va dir que no aniria més a mar. El senyor Coll i Regàs el va protegir, el va ajudar, se'l va fer la seva persona de companyia. Ell anava a viatges amb el senyor Regàs, Coll i Regàs. Llavors, la família Llobet ja tenien un fill, un noi de 9 anys, que es deia Daniel. En venia un altre, va ser un altre noi. I en honor del senyor Coll i Regàs, li van posar Joaquim. Joaquim vivia al carrer Jean Joaquim i per fer-ho més rodó es va casar amb una Joaquima. El va portar a escola als Maristes. Allí va estar els anys estudiant, estudiava ell amb el francès i quan va tenir 12 anys els seus pares el van portar a treballar a la farmàcia Enric, una senyora que treballava allà i em va dir, ja va bé, que no, aquest noi no era per això. Va treballar allà, però els maristes van aconsellar als seus pares que tornés a col·legi. Va tornar a col·legi. Aleshores va venir la guerra i un sentiu el va ampliar l'Ajuntament. Allà li van dir, aquest noi ha de ser del partit. I es va fer d'esquerres, que quan el Tranfranco va estripar el carnet i després em deia, em sap un greu d'haver estripat aquest carnet. A l'edat va acabar la guerra, continuava l'Ajuntament, però llavors va haver d'anar a fer el servei a Melilla. Allà no va fer cap guàrdia, més aviat estava amb coses culturals. Allà es va comprar un rellotge i un dia es va ficar mal amb el rellotge, es va fer malbé. Tenia l'esfera tota malament.
I em va arreglar i un dia em va dir: no compris mai cap rellotge, jo vull portar aquest, encara funciona. Quan va tornar, allà va conèixer Josep Maria Garrut, un molt bon amic. Quan va tornar del servei per continuar a l'Ajuntament, era de la penya Bastos, es divertia molt, la meva germana hi treballava i es divertia molt. Però un dia, un de l'Ajuntament, que ja ho van explicar, li va donar les claus i diu: vés a l'arxiu i arregla perquè està fet un fàstic. Tot és per terra, documents, res estava organitzat. Aquell estiu ell no va fer vacances, es va estar treballant i li van pagar 400 pessetes, que llavors devia ser molt. Allà ell es va enamorar de la història. Se li va obrir un camí, una altra cosa. Allà va començar. Quan a poc temps a l'antic arxiver, que també hi tenia una excedència, va voler tornar en el seu lloc, el que va dir que havia trobat l'arxiu fet una porqueria. Això li va doldre molt, molt, molt. Ho va tenir sempre. Llavors, jo el vaig conèixer l'any 43-44, fins i ens vam casar el 62. Quan ell era un home escèptic, no es creia mai el que li deia, havia de posar el dit a la llaga fins que ho aclaria. Tenia un humor irònic, una fina ironia, un humor anglès. Mai parlava alt. Si deia una cosa, em venia al costat i t'ho deia. Llavors, va tornar aquell arxiver a l'arxiu i ell se va anar a treballar a Llavaneres. Però ell ja estava introduït en el món de la cultura, de la intel·lectualitat. I ja començava a fer articles, interviews, crítiques de cine. Els també deia, vaig fer horòscopos i tot. Estava a les comissions del centenari del dret. Estava a la comissió de filosofia, estava enrotllat amb la cultura. Quan ens vam casar a Prades, hi tocava a poc casats, però no un concert ell sol, perquè ell ja no tocava amb quartet o amb quintet, no me'n recordo. I veiem tu i que jo tenia il·lusió, que faria gràcia anar amb aquest. L'empresa presenta, diu: mira, tinc entrades per anar a Prades, no ve? I vam anar a Prades, a Perpinyà, a Prades. Allà va parlar amb en Pau Casals, no? Però sí, amb en Ventura Gasol. I va estar molt llarg parlant amb en Ventura Gasol. Després va anar a veure en Jaume Lladó, que estava exiliat a Perpinyà. Llavors, ell estava, els pares els mirava
que estiguessin més confortables. Es cuidava, patia pels seus fills, estava molt orgullosos d'ell, estimava les seves joves i era estimat per ell. I quan va néixer el nen, va dir, jo no ho veuré caminar. I tant, el va veure ja un homenet. Ell anava, ajudava a la gent que veia, històricament, que necessitava ajuda. I ell ho feia. Un dia una noia em va dir, gràcies a ell, em vaig molt bé perquè em va dir, mira, això fes-ho així i així. Anava treballant, anava, li agradava la música, però sentir-la. I anava a molts concerts, però un dia em diu, mira, com sóc als concerts, tinc el cap en un altre cantó. Els concerts són molt cars, vés-hi tu. I anava amb la Maria Rosa Soler, molt maca i els rams, i vaig anar amb ell. I ell va deixar, i llavors, per riure a casa, em deia, la música és passada de moda. Jo no. I llavors, també tenia, amb quan a viatge, que vam anar allà a Perpinyà, després, als 25 anys, vam anar a Grècia. No crec que ell tingués gaire afició o no pensava viatjar. I el dematí, quan ens llevem, em diu, i qui és que ens fa anar tan lluny? Però va disfrutar molt els savis grecs, els atletes, l'antiguitat, a Micenes, caminàvem tot el plegat, s'ajupíem i acollíem un tros de ceràmica quan ningú se n'adonava. A Abu Simbel em va dir, oh, que m'agradaria que m'enterressin aquí, imagina't. I el viatge que li va fer molta il·lusió va ser a Viena, quan vam anar a visitar el sepulcre de l'Elisabet Cristina de Brunswick. I ens està en el, suposo que ja vam estar, en el, a la cripta del convent dels Caputxins, un sepulcre de palta cisellat. Hi ha molts episodis, però també hi ha el port de Barcelona, en què va estar tan content de poder estar allà. Va ser molt feliç. I el David anava fent, es llevava els dissabtes a les 7 i cap a les 6. I no penseu que portava una cartera. Reciclava papers, feia unes fitxetes, una cartereta que li cabia a la butxaca i anava recollint tot el que trobava en els arxius, tots els llibres que li van sortir. Però llavors, un dia a Santa Anna, jo li fa, a Santa Anna anava a missa, i el comprava el diari, diu, i ell s'esperava al portal de Santa Anna. Un dia es va posar al cantó que hi havia un pobre, sempre s'hi posava, es va posar així, i va passar una senyora molt coneguda, que també tenia això de vista, me'n veia, i li va fer caminar. Però va explicar, allà després ja es va, jo no em vaig veure, però després ja es va conèixer, perdona, senyor Lluet, perdona, no passa res, però a casa ens va fer un dit de riure. Ell anava fent feina, anava treballant, anava escrivint, i llavors ja li va tocar el temps de la jubilació i va pensar que podré anar molt sovint a Barcelona
però les coses no són com una espècie. Va tenir unes absències que em vaig despertar molt, no sabia qui era, on era, i una amiga meva, infermera de l'hospital del Mar, es va portar el doctor Pou, un catedràtic molt bo, que tenia la família de la seva esposa, era de Mataró, i amb qui sempre li portava històries de la família d'ell. I el va posar bé, però li va dir que no anés mai sol a Barcelona. Una altra galleta de Barcelona. Diuen que ve la seva senyora aquí, doncs que també l'acompanyi. Jo ho vaig fer, però esclar, ell deia, no pots pas venir cada setmana, tot el dia. I jo, quan va fer 90 anys, li vam regalar que un taxi anés cada dia una setmana a l'arxiu i podria anar una setmana seguida. Però ell va creure que potser que era un gasto que no, i no va fer. Llavors ja és clar, ja no, després ja no va poder anar a Barcelona, però ell va treballar des de casa connectava amb tots els arxius, feia articles, i l'article que volia fer era aclarir que ell havia deixat l'arxiu per fer bé. I es posava l'ordinador, quan ja no té temps, a fer l'article. Tant en tant venia allà al sillón, parlava, un dia em diu que tornaries a casar amb mi. I jo sí. Un altre dia li vaig dir, vols que vingui mossèn Colomer? Tan malament estic. Llavors, bueno, ell va deixar a l'ordinador l'article fet, però no acabat. I gràcies a en Nico li vam donar. I ell va posar totes les notes del que faltava per ser bé. Va fer tots els passos que sigui, va deixar l'article bé, que és el que va sortir en els fulls, 119 centímetres. Potser ell, no, que no li agradava gaire els honors i la glòria, potser això no li hauria agradat, però jo reconec que s'ho mereix, s'ho mereix. Dono gràcies a tots els que ho heu pensat, ho heu organitzat, ho heu... Bé, heu fet aquest recordatori a la que estic molt agraït. Moltes gràcies. Després de sentir aquesta explicació tan entranyable, tan directa. Moltíssimes gràcies, Joaquima. Gràcies. Bé, em penso doncs, que anem arribant ja al final de l'acte de reconeixement al mestre Joaquim Llobet. I aleshores em permetreu doncs, que passi la paraula a l'il·lustre senyor alcalde, senyor David Bote, perquè faci la comunitat. Sí.
La primera cosa que faré serà demanar-li disculpes al regidor perquè en principi jo no havia de venir avui, però per molts motius, un més personal i l'altre, òbviament, perquè en Joaquim, jo crec que mereixia que aquest homenatge portés el segell de l'alcaldia, doncs finalment m'he escapat d'aquesta estona del final. I deia que hi ha un motiu personal perquè no sé quants ho saben, però jo vaig ser company de grup del seu fill a la Universitat de Barcelona. El Xavier em porta uns quants anys, però compartim director de tesi i fins i tot jo diria que tenim alguna cosa publicada per grans. Llavors, quan em va ser aquesta relació, jo el Joaquim, que el vaig conèixer més aviat poc, em sembla que vam coincidir dues o tres vegades, com a molt, amb una vegada amb un motiu de llibre, que va venir a portar aquesta història amb majúscules de la ciutat. Però tinc la sensació d'alguna manera, per permetre'm saber, que a través teu, d'alguna manera, el coneixia una mica més. I el primer que m'agradaria destacar és que estic segur que era un bon, una bona persona. I crec que en aquests temps recalcar això és important, perquè hi ha valors que potser no estarien tan de moda com ens agradaria a tots. Jo he dit a Joaquim que quan podia, ajudava a les persones que li demanaven. I crec que això, i només per això potser jo va pagar la pena un homenatge. Però després ho hem sentit, jo he vist sentit la part final de la intervenció del doctor Jiménez, ho ha explicat també, també es pot entreveure, aquest relat vital de Joaquim. Jo destacaria dues coses més. Una és el rigor i l'altra és la passió. I que el rigor i la passió no tenen per què estar barallades, sinó que es pot exercir la passió amb rigor. I aquesta dedicació tan extensa a donar, a modernitzar, a actualitzar, a donar força a la història de la nostra ciutat, crec que s'ha de reir, s'ha de reconèixer i crec que és un dels motius principals de que avui estiguem aquí. I fixeu-vos, hi ha molta gent que quan vol explicar alguna cosa a Mataró, algú que és de fora, i busca el llibre de la història de Mataró per donar-li, mira aquí i ho entendràs tot. Que per cert, l'altre dia comentàvem, tenim el repte de reeditar-lo. Això queda com un repte per la ciutat perquè en queda molt poc, està exhaurit. I per tant, tenim el repte entre tots de reeditar-lo perquè ho considero un altre imprescindible de la nostra biblioteca, no? de la història local de Mataró. Però també, doncs, no només aquest rigor, sinó també aquesta passió per la feina. I també ser capaços de dedicar-nos a un tema amb tota la força, amb totes les energies, amb totes les ganes, sempre buscant cada cop fer-ho millor. Crec que també és una lliçó importantíssima en els nostres temps, que són de vegades tan líquids, no? Hi ha alguns tan volàtils, tan... Bueno, de vegades surfegem massa sobre els titulars i gratem poc en els continguts. Jo crec que per aquestes tres lliçons vitals, que estic segur que en són moltes més, ser una bona persona, el rigor en la votació a la història de la nostra ciutat i la passió a la seva ciutat, a la seva família, a la història i a allò que li agradava, el Xavier sempre em preguntava com està el teu pare, em deia, jo crec que un dia estarà allà amb els llibres, per tot el que celebro molt que la ciutat finalment hagi pogut fer aquest homenatge, celebro que estiguis contenta, perquè si tu no estàs contenta hauríem fracassat. Espero que els teus fills també ho estiguin i a tots els que heu donat un cop de mà, amb el vostre impuls, amb la vostra feina, amb la vostra tasca, de tot cor, moltíssimes gràcies. Doncs, en fi, estem arribant ja al final de l'acte. Agraïm una vegada més aquesta presència massiva que hi ha hagut de ciutadans. I, sobretot, el que ens ha quedat, o el que ens quedarà, serà
aquesta visió tan directa de la Joaquima Ximenes parlant del seu company de ruta, Joaquim Llobet, això ens quedarà sempre. I ara, per acabar, hem pensat que s'escauria donar un petit obsequi a la senyora Joaquima Ximenes en forma d'un ram de flors, eh? Com s'escau. Doncs, ara va per vostè. Sí, ara va per vostè. Miri, això...